sempre et fan triar. Vols un bon metge o un metge que parli català? Vols tenir arrels o vols tenir futur? Vols cuidar la família o vols una bona feina? Vols la independència o un bon govern ara? No són preguntes, és un xantatge. Passa un minut de 8:45. Jordi Graupera, bon dia, benvingut. Bon dia, molt content d'estar aquí. És la primera vegada que ens acompanya. És la primera vegada que ens veiem, diria sí, jo. Sí, que ens veiem personalment. Sí. Periodista, filòsof, polític, també ets a dir. Se sent còmode si el presento com a polític? Mai m'he sentit còmode amb una sola cosa. A mi m'agrada, saps com m'agrada? M'agrada tot alhora. Ja està, ja m'ho ha ficat a la primera fase. Alhora, va, què és alhora? Quina és alhora? Què és un pretenen? Bueno, hi ha una part que, diguem-ne, que no et faré spoilers, diguem-ne, perquè fem una conferència al Teatre Borràs el dia de Sant Jordi, i per tant hi ha coses que les haurem de detallar allà, perquè les volem detallar amb calma i diguem-ne, de manera complexa. No? Però el que sí que és la resposta a una necessitat. Nosaltres veiem que a Catalunya hi ha una sèrie de crisis que en podríem anomenar emergències nacionals, i una d'elles és una crisi política. El material polític que hi ha al Parlament de Catalunya, que hi ha al Govern de Catalunya, és un material polític que no està oferint solucions de cap mena a aquestes crisis que té el país. I, per tant, creiem que cal un moviment polític nou, que, dels que estem a fora, dels que no estem representats per aquest material polític, amb la intenció de construir la possibilitat de donar resposta a aquestes crisis. Home, dels que estem a fora, però la seva coimpulsora, no sé si es pot dir així, és Clara Ponsatí, sí, que ella és eurodiputada de Junts. Sí. Ella sí que està dins de la política. És més, està com a europarlamentària treballant i cobrant com a europarlamentària de Junts. No sé si és molt lleial presentar-se amb una formació diferent a la de Junts quan encara es forma part de Junts. Aquesta pregunta, si vol, què li sembla a vostè? La convideu un dia i li pregunteu. Però la Clara es va presentar a les eleccions europees el 2019 quan Junts encara no existia. Junts, el partit, no existia. Ella es va presentar com a independent. En cap moment ha deixat de ser independent, no ha entrat a militar a cap de les organitzacions. No només això, sinó que, en el seu cas, ella és independent no nominalment, sinó que tothom sap, tothom que segueix la política catalana, que és independent materialment, que el que diu sempre és lluny de la línia de partit, sempre dient el que pensa, li costi beneficis o li tingui costos. No? I, per tant, al llarg d'aquests anys, ella sempre ha expressat la seva opinió. Ja quan era consellera, el govern del 2017 va ser l'única membre del Consell de Govern que va demanar que es declarés la independència en aquell moment, ningú més ho va demanar i, evidentment, no se li va fer cas, i des d'aquell moment sempre ha mostrat una línia molt coherent. Per tant, ara es presenta sent lleial a les raons per les que es va presentar, a les coses que es van dir quan es van presentar, a les coses que va fer com a consellera i a les coses en les que porta dient molts mesos, dient calen noves forces polítiques de la gent que ens estem quedant, que ens hem quedat, vaja, fora de la representació política del país. Vostès diuen, o es presenten dient, la independència és possible. Sí. Eh? Diuen, això de no és una quimera de somiatruites. Però després de l'experiència de l'any 17, li haig de preguntar, és obligat, com la faran? Com faran la independència? Però la independència no té una gran dificultat. Bueno, no sé que vostè s'estigui plantejant fer alguna cosa violenta per aturar-la. Vostè entenc que no s'està plantejant fer una cosa violenta per aturar la independència. I vostè s'està plantejant fer alguna cosa violenta per tirar-la endavant? Aquesta pregunta li va fer vostè a la Clara fa molts mesos en una entrevista. I jo crec que aquesta pregunta s'aguanta sobre la presumpció de que el govern espanyol actuarà de manera violenta per aturar la independència, perquè altrament és un procés democràtic que ja entenc que als espanyols no els agrada, que el govern espanyol no li agrada, que la gent que no vol la independència no li agrada, però en democràcia una cosa no t'agrada i aleshores t'adaptes a la realitat, com jo porto tota la vida adaptant-me a una realitat que no m'agrada. Però el govern espanyol sí va actuar, per vostè la pregunta és, creu que va actuar amb violència per aturar la independència l'any 17, l'1 d'octubre? Sempre he dit, al llarg d'aquests anys, que el gran tema del 2017 no és la presència de violència, el gran tema del 2017 és la seva absència. Al llarg de la història d'Espanya hi ha hagut diversos moments, diguem-ne, de confrontació amb l'Estat en diversos nivells, sempre han acabat amb violència de tipus militar, sempre hi ha hagut morts sobre la taula. El 2017 és una anomalia històrica. És la primera vegada que envien 10.000 policies a la resta d'Espanya amb la
missió explícita d'aturar els independentistes, que gairebé és un guió d'una fantasia eròtica, com qui diu, i es presenta i no mor ningú, ni tan sols aquella persona que tenia un atac de cor i que va arribar a l'ambulància a temps. Això vol dir que hi ha una gran contenció. I per què hi va haver una gran contenció aquell dia? Perquè els termes en els que s'estableix la política contemporània a Espanya ja no són els termes dels anys 30, ja no són els termes de l'any 75, ja no són els termes del 1874, són els termes del 2017, del 2020. En aquell moment, i en aquest moment, les possibilitats que té Espanya d'exercir la violència són molt més baixes que en qualsevol altre moment de la història. Per què? Perquè la societat espanyola és democràtica, en el sentit més bàsic del terme. La gent li agrada menjar croquetes, té el colesterol alt i li agrada anar de vacances i té un iPhone. Ja no és aquell moment desesperat. Hi ha una dada que la gent hi presta poca atenció, i és que als anys 30 a Espanya les desigualtats que hi havia eren unes desigualtats que són típiques de països que acaben en guerra civil. És una desigualtat salvatge, diguem-ne, no? En canvi, entre el 1950 i el 1970, amb les grans migracions del sud d'Espanya cap a Catalunya, cap al País Basc, cap a Madrid, en aquestes migracions el que es fa és equilibrar aquesta desigualtat. I això fa entrar Espanya en un univers en les que les guerres civils, les possibilitats de conflicte armat, baixen, diguem-ne, en picat, no? Perquè hi ha molt més a perdre. I, per tant, és quan es poden negociar coses, com ara el gran avenç que hi ha hagut en política sindical, per exemple, en els últims 40 anys, o altres coses. I, per tant, a no ser que estiguem plantejant un escenari en el que el govern espanyol està disposat a fer servir la violència militar, que jo crec que no, contra la independència de Catalunya, el procés d'independència de Catalunya té dificultats, s'ha de treballar, hi ha moltes coses que s'han de fer, però no és aquesta cosa impossible de somiar truïdes que ens han volgut fer creure la classe política que ara governa per tal d'acomplexar-nos i que ens adaptem a circumstàncies menors. Però ens han volgut fer creure, però el que no em quadra del seu argumentari és que això ja es va intentar l'any 17, és a dir, si no s'hagués intentat, li compraria, però és que ja es va intentar. Clar, és que la meva tesi és que llavors, no es va intentar. Que no es va intentar. Clar, la meva tesi és la meva tesi, la tothom sí, que estem mirant. Que no es va intentar seriosament. Ni seriosament ni no seriosament. O sigui, el que es va fer el 2017 va ser, es va celebrar un referèndum d'autodeterminació que va tenir un èxit desbordant, que la classe política no s'esperava que passaria. Recordem, un parell de dies abans del referèndum estava el president de l'ANC dient ens presentem amb paperetes davant dels col·legis electorals a ensenyar les paperetes. I si un milió de persones... No? Vull dir que l'expectativa era una altra. Val. El mateix dia 1 està reunit l'Estat Major, ho hem vist en llibres publicats, això és conegut, decidint si cancel·len el referèndum vist el que estava passant amb la policia. No? Els dies després, tot i que la llei deia que en 48 hores s'havia de declarar independència, els dies després, tota la conversa que està tenint la política catalana és si es convoquen eleccions anticipades o no. I en aquell moment, en el joc de la gallina entre Esquerra Republicana i Junts per quedar-se amb el pastís de l'independentisme, els porta a fer tot de coses estranyes, com ara una declaració d'independència que signa el pati de llums del Parlament de Catalunya, és a dir, no en seu parlamentari de manera formal. Després una proposta de resolució, després el govern se'n va, el president del govern se'n va, el president del govern de Catalunya se'n va, ningú se'n va, fa... Diu, se'n va... Se'n va anar a l'estranger. Carles Puigdemont. Ningú va fer, diguem-ne, el lideratge del polític institucional del país, no va fer una declaració d'independència, no va fer un acte de sobirania, per dir-ho així. No? Sempre es fa aquella frase de mai es va baixar la bandera espanyola del Palau de la Generalitat, no? Que és simbòlic. No? Aleshores, ni estaven preparats, ni tenien previst fer-ho, ni van fer res per fer-ho efectiu. Només van apretar tots els botons de la màquina, el que et porta a eleccions, el que et porta a dir que has fet una declaració... Però es van enganyar. Bueno, és que per mi em sembla indiscutible. Bueno. No? O sigui, jo crec que no hi ha un escenari en el que... A més, és que ho sabem, perquè tenim aquelles converses entre Lluís Salvador i Jové sobre el Sertadi, en el qual diuen és que no podem reunir-nos amb ella perquè sabrà que no tenim res preparat. No? Sabem que se'ns va dir durant mesos que s'estaven fent estructures d'estat. Jo vaig entrevistar Santi Vila a RAC1 unes parell de setmanes després, o tres setmanes després del referèndum, i li vaig preguntar, vostè es va presentar un govern dient, unes eleccions dient estructures d'estat. Ha estat conseller dient estructures d'estat. Quines estructures d'estat ha fet? I ell ha dit, sincerament, no hem fet res. Sí. És a dir, aquí hi ha una sèrie d'evidències que mostren que no s'esperaven el que passaria. Què s'esperaven que passaria? S'esperaven que el govern aturaria el referèndum, efectivament, que la gent no sortiria a votar i que, per tant, sobre aquesta negativa, que és la manera com actua sempre la política catalana, sobre aquesta negativa construirien una coalició electoral o un discurs electoral. Esquerra diria, veieu com quan manen els convergents no ens en sortim? I Convergència diria, veieu com quan un referèndum l'organitza Esquerra no és com el 9-N i és un fracàs? Però vostè, ara què es faria diferent? És a dir, l'entenc, eh? En aquell moment no hi havia una voluntat real. Vostè ha dit, el mateix president del govern va marxar.
És veritat, Carles Puigdemont va marxar, com tants altres. I els altres van lliurar a la justícia espanyola. Uns es van lliurar a la justícia i va marxar. Clara Ponsatí també va marxar. També va marxar, també va marxar. Vostè no hagués marxat? Depèn. Si jo fos el president de la Generalitat, segur que no. Segur que no? Home, per descomptat que no. Per què? Jo crec que hi ha una cosa molt important, i és que a vegades arribes a les oportunitats històriques amb pentes i rodolons. Això pot passar. De fet, aquelles setmanes, abans del referèndum i després del referèndum, érem molts els que desconfiàvem del compromís real del govern, però crèiem que si entre tots empenyíem, la bola de neu es faria gran i seria impossible recular. Aquesta era la tesi que defensàvem explícitament per escrit. Vull dir, no és una cosa que digui ara. Però un cop t'arriba el botó de la història, tu has de saber apretar-lo. Has de saber pitjar-lo, has de saber dir, ara ens la juguem, per què? Quines tres alternatives hi havia en aquell moment? Això ho vaig escriure en un article aquella setmana. Alternativa 1, dir som-hi, hi ha 3 milions de persones al carrer, la gent ho vol, tenim el dret a fer-ho, és un dret reconegut, internacional, anem a intentar-ho, anem a fer-ho, posar-hi all in. No? Segona opció, anem a eleccions, anem a ser sincers amb la població de Catalunya i anem a dir, escolteu, no ens ho esperàvem, ens ha agafat amb el més calent a l'aigüera. Doncs, honestament, diem, ens cal acumular forces, som tota aquesta gent, ara és el moment de defensar aquesta idea. Hauria tingut costos per ells. El problema que tenien és que fer això, si ho feia Carles Puigdemont, Junqueras hagués dit, veieu, si hagués fet Junqueras, Puigdemont hagués dit, veieu. I la tercera opció era la pitjor de totes, que era no fer ni una cosa ni l'altra i fer a mitges les dues coses. I aquí estem, portem 5 anys arrossegant els pecats del 2017 d'una generació de polítics que no va saber aprofitar la millor oportunitat que ha tingut. Escolta, deixi'm ser realista. Sí, sí. La millor oportunitat que ha tingut el país en tota la seva història d'independitzar-se i que no sabem si serem capaços de reproduir-la. No ho sabem. Potser han cremat aquella opció per una generació. Potser sí, hi ha gent que ho diu, potser és veritat. Però nosaltres tenim el deure d'intentar aconseguir el que sempre hem anhelat, que és l'alliberament del jou segurament per altres. Fixi's, diu, arrossegant el pecat, clar, quan es fan enquestes, quan el CEO pregunta per la independència, l'últim va ser juliol del 23, ha baixat el suport a la independència, ha baixat uns quants punts. Correcte. I sobretot si es pregunta per la via unilateral, no? que representa només el 10% que ho recolzaria. Aquí s'està pagant el pecat d'haver-se sentit enganyats? És a dir, creu que l'independentisme baixa perquè la gent s'ha sentit enganyada, estafada, i no volen? No volen tornar a provar aquesta via? Jo crec que la gent és intel·ligent, el poble és savi. Les decisions col·lectives sempre són millors que les decisions individuals. I el poble és savi, aleshores tothom veu que amb aquest material polític no es pot fer la independència. I enviar el senyal que estàs disposat a continuar seguint aquest material polític, aquest lideratge polític, a un camí que és un cul de sac, és una cosa que racionalment no vol fer ningú. A més, és humiliant, ha estat humiliant, ha estat ridícul, ha estat patètic. No? Hi ha una sensació de que la política catalana ha caigut en el pitjor clavegueram ideològic possible. No? I, per tant, diguem-ne, el lideratge polític no consisteix a seguir el poble amb la llengua fora. Ara el poble va cap allà, tu vas cap allà. Ara el poble... lideratge vol dir posar-se al davant i dir crec que aquest és el camí. Crec que hem d'anar cap aquí. Nosaltres pensem que la independència és possible, igual que pensem que la raó per la qual es governa malament a Catalunya és perquè s'ha renunciat a aquesta idea. I, per tant, volem dir, volem fer aquestes dues coses alhora, així ho farem, aquest és el camí. I, per tant, amb això li proposes al poble anar cap a algun lloc. I si el poble vol, ens acompanyem tots a fer-ho. I si no, te'n vas a casa perquè això és una democràcia. Però fixi's, quan m'ha dit el ridícul que s'ha fet i m'ha parlat ara de clavegueram, paraules molt dures, això m'ho està dient 24 hores abans que s'aprovi la llei d'amnistia. Sí. Que per molts, demà és un dia important. Sí. És un dia en què s'ha arribat a un acord entre Esquerra, Junts, sobretot ha tingut un paper importantíssim. Podem dir Puigdemont ha volgut aprovar la llei d'amnistia, ho ha fet. Està d'acord amb que demà és un dia important i està a favor d'aquesta llei d'amnistia? És un dia importantíssim, demà. És un dia importantíssim. Per l'independentisme? És un dia importantíssim per Espanya. Demà, jo estic molt en contra d'aquest acord d'amnistia, porto dient durant fa molts mesos, perquè em sembla que és exactament el que necessita Espanya. O sigui, contra el que sembla, no és Pedro Sánchez amnistiant Carles Puigdemont, és Carles Puigdemont amnistiant Pedro Sánchez. O sigui, el que estem veient és qui necessita en aquest escenari la pau, la pacificació, qui necessita que baixin els ànims, que baixi el suflé, que la gent se n'oblidi, això és Espanya qui ho necessita. Qui necessita que s'evidenciï el conflicte de fons, qui necessita que es vegi que hi ha una fricció, que encara està passant, que no estem governats pel que nosaltres volem estar governats, això ens interessa a nosaltres, els catalans. A tothom interessa als independentistes, no? No, a tots els catalans. A tots? Aquest grup que fica tot dins Espanya
i Catalunya. No creu que pot haver-hi molts catalans que també els interessi... Però bueno, quan parlem de les coses, quan diem els interessos dels Estats Units al Golf Pèrsic són X, no ens referim a l'opinió de tots i cadascun dels nord-americans. Quan diem els interessos d'Alemanya són Y, tampoc ens referim a això. Jo dic, els interessos de Catalunya són... Existeix un conflicte de governança sobre Catalunya, que és que Catalunya està governada sense el seu consentiment. Diguem-ne, per aquells que no són independentistes, ja ho redueixo i dic, l'estatut amb el que ens regim no és un estatut aprovat per la població. Això vol dir que estem governats sense consentiment. Hi ha hagut un referèndum d'autodeterminació, que podem dir, algú pot dir, no és legítim, per les raons que siguin, però és igual, perquè diguem-ne, el sistema polític democràtic en el que vivim diu que si tu ets capaç d'aixecar una pregunta sobre la legitimitat de qui et governa l'ha de respondre. I això no està passant. Per tant, vivim sense el consentiment dels altres. Quan tu vius sense el teu consentiment, la teva política sempre es degrada. No existeix un escenari en el que t'està governant un altre contra el teu consentiment i això et va perfecte, et va de fàbula a la vida. Per tant, ocultar aquest conflicte és un problema per tothom. Per tothom, pensi el que pensi, per tots els catalans. Els interessos dels catalans estan en perill. En canvi, els interessos dels espanyols és que això no sigui un problema. Els interessos dels espanyols és que políticament la tensió estigui a un altre lloc, en els interessos que les seves majories electorals generen. Per tant, és igual, podem discutir mil hores sobre qui vol què. Perquè Pere Aragonès o Carles o Jordi Turull deien l'altre dia, no, això és el començament del nou procés. Saps què vull dir? És a dir, que també des de l'independentisme s'està veient la llei d'amnistia com l'inici d'una nova etapa que volen que porti el referèndum. Això assenyala que els partits, diguem-ne, estan disposats a comprar un marc de tranquil·litat, que és el que volen, un marc de tranquil·litat. És un error, diguem-ne, enorme. És la raó per què el governen malament. Sempre dic el mateix. Quan un governant a Catalunya, una conselleria, és igual, el que sigui, té diverses polítiques disponibles, n'hi ha algunes que ells ja saben que generen conflicte. De vegades conflictes amb lobbies, de vegades conflictes amb part de la població i molt sovint conflictes amb el govern espanyol. Hi ha altres polítiques que potser no són tan bones, però generen menys fricció, menys conflicte. El govern de Catalunya des del 2017 i els partits sempre trien la que genera menys fricció, sempre trien la que genera menys conflicte, perquè han descobert que el conflicte els va malament personalment. Hi ha problemes de presó, hi ha problemes de repressió, hi ha problemes judicialitzants, i per tant, cada vegada que hem de triar una cosa, sempre triem el pitjor. I aquesta és la raó per la qual es governa tan malament. Per això jo sempre dic, el conflicte és inevitable. És allà, no ens l'hem inventat, existeix. És la nostra tasca evidenciar-lo. Aleshores, l'amnistia és un intercanvi de favors en el qual els líders independentistes obtenen la tranquil·litat que desesperadament porten buscant 5 anys a canvi de que Pedro Sánchez obtingui el que tothom li està demanant al món, a Europa i a dins d'Espanya, que és que per fi es pacifiqui la situació catalana. D'alguna manera concloc que hi ha catalans o independentistes que el que no estan disposats és a pagar els costos de la independència. Però... No? Aquests costos que vostè descrivia ara. Presó, judicis... Igual que hi ha espanyols que no estan disposats a pagar els costos d'aturar-la. Sí, això és l'única cosa que no hem vist. L'única cosa que no hem vist és quins costos està disposat a pagar cadascú. Només sabem coses molt petites. Sabem que poden enviar antidisturbis, és a dir, que és un problema d'ordre públic i no militar. Sabem que quan les repúbliques bàltiques es van obrir a la possibilitat d'ajudar, els hi van finançar qüestions militars contra els russos. Sabem que estan disposats a fer fake news, a fer manipulacions, a que el jutge se'ls invagi l'oremus. Tot això ja ho sabem. Però això és perfectament superable. Això és perfectament superable. El que tenim és una classe política que vol mantenir la situació tal com està, perquè creu que la situació tal com està els beneficia, perquè fan, de cara als espanyols, fan de dic dels bojos catalans i de cara als catalans fan de dic dels bojos espanyols. Avancem amb això, és a dir, una classe política que vostè està criticant i ara vostè presenta, junt amb Clara Ponsatí, aquest projecte Alhora. Alhora. Que entenc que serà un partit polític. A veure, administrativament en aquest país no hi ha altra manera d'anar a les eleccions que no sigui fent un partit polític. Un partit polític per anar a les catalanes. Però, diguem-ne, la forma que ha de prendre aquest moviment i els objectius que té aquest moviment és una cosa que em permetrà que, si algú vol saber-ho, a alhora.cat pot reservar una entrada pel dia de Sant Jordi. Que val 12 euros. Que val 12 euros. Hi ha hagut certa polèmica amb això dels 12 euros. Jo crec que està molt bé. Quantes n'han venut? Ara unes 1.000. O sigui, té 700 localitats al Teatre Borràs, i pensàvem omplir-lo al llarg d'aquestes 5 setmanes.
es va omplir en 48 hores. Hem decidit tornar a obrir una segona sessió perquè ningú quedi fora. I anem venent, en venem 300, doncs en falten 400. I tot això ho explicaran aquell dia al Teatre Borràs, sí, el dia 23 d'abril. Sí. Però jo li haig de preguntar, vostè seria el candidat d'aquest partit polític alhora? Estaria disposat a ser-ho? No hem creat... M'agrada molt aquesta pregunta, perquè és la pregunta típica de periodista. No descarto... De periodista no, típic. No, però no descarto, no, el titular és... Això no és un projecte personalista. Ho llancem, la Clara i jo, perquè és un projecte que portem madurant molt de temps. Hi ha altra gent al darrere, portem molts mesos veient-nos amb molta gent per acabar de perfilar què és el que hem de fer i com ho hem de fer, i aleshores aquesta organització política que surti prendrà decisions. Les prendrà col·lectivament, i prendrà quines eleccions es presenta, quan es presenta i qui és el cap de cartell. Però ara per ara nosaltres posem les nostres cares al davant per dir... Llavors si sí que és un projecte personalista, no? Però posem si les cares, les dues cares de posem vostès. Les cares per dir si estem disposats a trencar-nos la cara, diguem-ne, per aquesta idea que ningú més està defensant, perquè algú la va defensar. Senyor Graupera, fa un moment parlàvem de la possibilitat que vostès anessin junts amb l'ANC, per exemple. L'ANC està votant aquests dies, no? També si fa una llista cívica, hi hauria possibilitat que vostès anessin junts? No, és impossible. Nosaltres no hem creat una organització perquè vulguem fusionar-nos amb d'altres organitzacions. Nosaltres el que volem, la gent individual de l'ANC que està impulsant aquesta alternativa, que jo l'entenc perfectament i empatitzo moltíssim, és molt benvinguda a formar part d'aquest projecte, eh? No estic excloent ningú. Però aquesta idea antiga de la política catalana d'anar juntant trossets de diversos interessos i diversos espais que no se sap qui està... Això per nosaltres s'ha acabat, és part del problema. I fa molts mesos també que he dit que jo crec que la idea de l'ANC de llista cívica és una mala idea, i és una mala idea perquè la paraula cívica, la idea de llista cívica, s'aguanta sobre una assumpció, un pressupòsit, que és que el problema de la política catalana és que els polítics són massa professionals i que, per tant, calen gent cívica que vagi al Parlament i declari la independència. Jo crec que el problema que tenim no és que els nostres polítics siguin massa professionals, és que ho són massa poc. O sigui, el que ens falta és una política més professional, més seriosa, que digui la veritat i que compleixi les promeses que fa. I per això cal una organització política de tota la vida, en el sentit dels últims 2.000 anys, no? Una gent organitzada, disposada a donar la cara, saber soc jo qui vull fer això, amb aquestes idees, amb aquestes promeses i amb aquest retiment de comptes. Quan m'ha dit la política de tota la vida, m'ha vingut al cap Convergència. Sí. Creu que és la política de tota la vida, Convergència? Sí, no sé, quan ho ha dit... Home, vostè va estar a Convergència... Té un vincle, no?, amb Convergència. En un llibre que vaig publicar l'any passat, dic que jo soc l'Obèlix de Convergència, sí. Vaig caure a la marmita de Convergència quan era petit i no puc prendre més Convergència perquè moriria. Però si aquest llibre era Perplexitat. La Perplexitat. Que Sergi Pàmies va dir una cosa divertida de vostè, que va definir com un nen prodigi propulsat per un pinyol convergent. Sí. També va dir que no s'esperava que fos tan bo i que el llibre li havia agradat molt. Si Convergència és l'esperit d'un grup de gent, molta gent al país, que les classes mitjanes, treballadores del país, que convergien perquè creien que calia defensar uns interessos determinats, una identitat i una llengua, una cultura, una economia, una possibilitat de progrés, tot això, a mi jo no tinc cap problema a sentir-me hereu de tot això, no? És formar part de la sensibilitat del país i ha construït moltes possibilitats. Si per Convergència volem dir aquest espai polític que generava una xarxa clientelar al seu voltant per tal de protegir-se políticament, per tal de fer de broker del victimisme amb l'estat espanyol, fer creure als catalans que s'estava avançant quan no s'estava avançant i al final la renúncia a la llibertat última i plena, aleshores nosaltres som l'oposició a aquesta manera de fer política que s'ha estès per tota la política catalana. Mai Esquerra Republicana s'havia semblat tant al pujolisme com ara, mai, diguem-ne, els exercicis retòrics de Junts havien jugat sobre la mateixa ambigüitat, fins i tot el PSC treballa sobre aquesta idea de brokerisme, diguem-ne, les institucions de l'Estat. Abans em deia, defugen del conflicte, busquen alguna cosa així, la solució més fàcil, diríem, però m'ho està dient un dia que hi ha el debat de pressupostos. Sí. I que veiem un Pere Aragonès enrocat amb que no tira enrere amb el tema del Hard Rock, i els comuns que diuen que votaran que no. Vostè s'ha manifestat, ha fet algun tuit, ha escrit algun tuit contra el Hard Rock. Sí, a mi em sembla que el Hard Rock és una malíssima idea. Treballa sobre la mateixa... El model econòmic de Catalunya ens està portant a un empobriment generalitzat i ens està portant a un context en el que la mena de mà d'obra que la pròpia economia està demandant és poc qualificada. Això vol dir que la gent que estem formant al país o bé se n'ha d'anar o bé ha de rebaixar les seves expectatives i les seves possibilitats, les seves vocacions per treballar en el que li ofereix el país. I que estem important mà d'obra, diguem-ne, de la manera més
baixa possible, amb condicions laborals precàries, amb incapacitat de formar part del teixit real del país. I el Hard Rock és exactament aquest mateix model. Prové del moment de la crisi més forta, en què es buscava qualsevol situació, i es va buscar uns inversors que fessin, convertissin aquella part del país en el paradís del joc. No? Això no només és el pitjor model econòmic disponible, sinó que, a més, diguem-ne, és alienant com a cultura, no? És especialitzar-se en una part que ni ens és particularment nostra, ni en tenim experiència i que sabem que aliena la gent. O sigui, que entén els comuns, entén la postura dels comuns. No, clar que l'entenc. Però i entén la Pere Aragonès? Per què Pere Aragonès... Bueno, just, és la que genera menys conflicte, perquè el Hard Rock representa... Tant conflicte li genera que pot no poder aprovar els pressupostos avui. Sí, però... Qui vol el Hard Rock? Qui li demana el Hard Rock? Li demana el PSC. Què vol dir? El PSC és el partit de les elites econòmiques del país, encara que sembli contradictori, això aquí és així, és la Caixa, és el grup Godó, és, no? És els poders fàctics del país estan darrere del PSC. I el que volen és això, perquè aquí hi ha el típic negoci de les elites catalanes, que és un negoci que aliena la població, empobreix la població, però els enriqueix amb ells. I aleshores, en comptes de plantar cara amb això, Esquerra Republicana decideix adaptar-se a això perquè vol ocupar aquest espai central, diguem-ne, postconvergent del món econòmic i social del país. I aleshores, això és el que genera menys conflicte amb tot, amb Espanya, amb les elites econòmiques, amb les elites periodístiques, amb tothom genera menys conflicte. Però si no pot aprovar pressupostos, avui s'apunta, ho he vist ja algun diari, alguna tertúlia, que Pere Aragonès podria avançar les eleccions. Podria avançar les eleccions. I avançar-les al maig. Podria fer. Això vol dir que vostès no els dona temps de presentar-s'hi o sí? Jo crec que com més aviat pleguin, millor. O sigui, com més aviat s'acabi aquest govern, millor per tothom. És un govern absolutament demencial. Els tràmits sempre són els mateixos per presentar les eleccions. Un cop es convoquen les eleccions, tens un termini per recollir unes signatures. Sempre tens els mateixos dies per fer-ho. Per tant, si ho fas, et pots presentar. Si ho fas, o sigui, els donaria temps, eh? Sempre hi ha temps. A vostès a presentar-s'hi. Home, als anys 30 va guanyar Esquerra Republicana de Macià, que es va crear un mes abans de les eleccions. Vull dir, tenim precedents històrics en què això pot passar. A nosaltres hem creat aquesta idea ara, hem posat en circulació aquesta idea ara, perquè creiem que hi ha temps per solidificar la voluntat de molta gent de que aparegui una alternativa. Si les circumstàncies ens obliguen a fer-ho a tota velocitat, ho farem a tota velocitat. Escolti, la pregunta li sonarà molt típica, ja m'ha dit abans. La cara li faré sí que és típica i tòpica, però necessito fer-li, perquè qui vulgui votar alhora sàpiga si alhora és d'esquerres o de dretes. És a dir, si vostè, senyor Graupera, es considera una persona de dretes o d'esquerres? Insisteixo que hi ha moltes d'aquestes respostes que ho s'hauran de donar al Teatre Borràs el dia de Sant Jordi, a l'hora.cat, per reservar la seva entrada, i que al llarg del procés, diguem-ne, constituent d'aquest espai polític o d'aquest moviment polític, moltes d'aquestes preguntes s'hauran de resoldre. A mi m'agrada molt respondre qüestions molt concretes, perquè em sembla que de vegades la discussió de dretes i esquerres és una discussió de bar de facultat que... Doncs una molt concreta, l'impost de successions. Vostè l'eliminaria? Actualment, jo crec que l'impost de successions el que fa és despatrimonialitzar els catalans. Jo estic a favor de que les herències es puguin redistribuir de manera que les desigualtats redueixin. Però crec que a dia d'avui l'impost de successions a Catalunya és un greuge comparatiu amb la resta de l'Estat i que despatrimonialitza els catalans d'una manera que podria ser solucionable de manera més fàcil. Sí, tal com demana Junts, vostè li semblaria una bona idea. Però no ho faria, diguem-ne, amb aquesta mena de retòrica, amb aquesta mena d'objectiu totalitzant que fa Junts. Però deixem que li respongui un moment a la pregunta original, que és, vostè, la situació en la que està el país és una situació que demana de tot el talent de la gent de dretes i de la gent d'esquerra del país. O sigui, no ens en sortirem només amb les idees de dretes i amb les idees d'esquerres. El que passa és que jo no vull participar de l'estigmatització de la gent conservadora del país, que és una cosa que passa sovint a Catalunya, que és que tothom és de centre-esquerra. No? A Catalunya no existeixen els partits que no són de centre-esquerra. I crec que aquí hi ha una hipocresia de fons que s'ha de poder desmuntar. Hi ha una tradició a Catalunya que no és la tradició franquista, que no és la tradició del PP, que no és la tradició nacional catòlica, que no és aquesta tradició, i que és una tradició que pot ser centrista, que pot ser liberal, que pot ser de centre-dreta, que pot ser... I que és una tradició que mereix, diguem-ne, ser escoltada, perquè té idees a dir, no? I jo sé que la meva percepció
pública, diguem-ne, és una percepció d'algú que és de dretes. Vull dir, això no, mai m'ha escandalitzat que la gent, diguem-ne, em tracti com algú de dretes. El que passa que, si sóc honest, he de dir que tampoc encaixo en el món de les dretes, ni catalanes, ni europees, ni diguem-ne, americanes. No? A mi em va passar que jo vaig anar a viure als Estats Units 10 anys i la majoria de la gent va viure als Estats Units i es torna de dretes. Això li passa a la gent. A mi em va passar una mica al revés. Jo vaig marxar sent una persona més aviat liberal de dretes i allà em vaig sensibilitzar amb les qüestions de l'esquerra. I aleshores, sobre això he construït una manera de fer que a mi em sembla, potser m'equivoco, però em sembla que s'assembla bastant a com pensa la gent, que és, tu tens una taula d'equalització, hi ha coses en les que, no, en l'educació, per a mi, per exemple, l'educació pública i la sanitat pública són els pilars fonamentals de la nostra societat en tots els sentits possibles. La xarxa de solidaritat, la desigualtat, també la idea nacional. No? Aquí treballem sobre això, protegir això, millorar-ho, que no estigui en l'estat absolutament lamentable en el que està, és una de les prioritats més fonamentals que té la nostra política i que està fracassant. Ara, hi ha altres coses que a mi em situarien més, doncs aquesta qüestió que vostè m'ha tret, impositiva, que potser em situaria... Jo sóc favorable. Clar, però fixi's que per preservar tota aquesta part pública i el benestar social necessitem els impostos. Correcte, estic plenament d'acord. I les hem de pagar, i la gent que té més diners ha de pagar més. Totalment d'acord amb vostè. I Junts està dient eliminar l'impost de successions. Totalment d'acord amb vostè. Els diners es perdrien. Els diners dels impostos de successions no són els que fan la diferència, però en qualsevol cas, les societats civilitzades discuteixen no només sobre impostos sí o impostos no, sinó que saps que alguns impostos són regressius i saps que altres impostos són progressius, no? Saps que alguns ajuden a desmuntar les desigualtats, o fins i tot hi ha vegades que puges tant els impostos que acabes recaptant-ne menys, perquè alenteixes l'activitat econòmica i, per tant, en recaptes menys. Necessites un finançament just, i això a Catalunya només es produirà en un escenari d'independència, perquè sabem que, diguem-ne, la quantitat de recursos que se'n van i no tornen amb un espoli que és, amb totes les lletres, un robatori, amb això... Catalunya produeix de sobres i paga impostos de sobre per tenir uns serveis que no està tenint, per tenir una cohesió social que no està tenint, per tenir una possibilitat de vida, de que la gent desenvolupi la seva vida de manera plena i segura, que no està tenint. Per tant, hi ha un punt d'hipocresia en què estiguem discutint-nos sobre els pocs centenars de milions que obtenim, diguem-ne, de l'impost de successions, quan en realitat el nostre gran cost és el fet de ser espanyols. Paguem un peatge per ser espanyols que ens empobreix cada dia. I això... És de dretes o és d'esquerres? Això, ens necessitem el talent de les dues bandes per intentar solucionar aquest problema. Doncs amb aquesta pregunta que vostè planteja acabem l'entrevista. Vostè és així de talentós que acaba una entrevista fent vostè la pregunta, però és una pregunta potser retòrica, no cal que la contestem, però aquí queda sobre la taula. Jordi Graupera, li agraeixo molt que hagi vingut. Li agraeixo molt. El 23 d'abril presenten a l'hora i a partir d'allà suposo que seguirem parlant. M'agradaria molt que vingués i pogués escoltar en primera persona. Molt bé, doncs gràcies. Gràcies. Bon dia. Bon dia.